Bon dia a totes i tots. Avui és 15 de juny i, per tant, fa 2 anys que vam celebrar aquest ple d'investidura de la corporació que actualment té el privilegi de representar la nostra ciutat fins al 2023. Arribem a l'equador de la legislatura i és, per tant, moment de fer balanç de com s'ha desenvolupat aquesta primera part del període polític i de gestió a l'Ajuntament de Vila-real. Com bé saben, el grup municipal Compromís hem tingut alguns canvis. El poble va decidir la nit electoral que tindríem 3 regidors i el 15 de juny van ser investits Josep Pasqual Sancho com a portaveu, Santiago Cortells i Maria Dolores Parra. Com bé sabran, Maria Dolores Parra va ser nomenada novament directora general d'internacionalització a la Conselleria d'Economia Sostenible a la Generalitat Valenciana i, per tant, va decidir, amb el suport de tot el col·lectiu, que seria molt més útil per a la nostra ciutat el seu treball a València que ací, tot i que Mari és una persona que està molt present al nostre col·lectiu, mai ens abandona. És en aquest moment, gairebé 2 mesos després de que Mari se n'anara a la conselleria, quan vaig ser jo nomenada regidora, cosa que la veritat és que em va fer molt de goig, no? L'any passat, el nostre company Josep Pasqual Sancho, el nostre portaveu, després de meditar-ho llargament amb la família tant de sang com també la família política, que podem ser nosaltres, decidia jubilar-se i deixar pas a un nou membre del nostre equip. En aquest moment, la renúncia de Pep Albiol, número 5 de la llista de Compromís per motius laborals, va donar pas a la incorporació de la nostra companya Balma Llançola, que va haver de prendre possessió ja en una situació excepcional de pandèmia. Des d'aquest moment i després de valorar-ho amb tot el grup municipal, es va decidir que jo fora l'encarregada d'encapçalar aquest equip. Tot i que hem patit molts canvis, m'atreviria a dir que el nostre equip està més fort i més cohesionat que mai. Arribem a l'equador de la legislatura i no només ho fem amb els canvis que vos acabo de comentar i que afecten a la composició del nostre grup, sinó que arribem a l'equador d'una legislatura molt diferent, ja que després de 8 anys governant amb el Partit Socialista vam decidir que no tornaríem a pactar si es tornava a produir aquesta majoria absoluta. Vaig sota d'aquest joc d'una majoria absoluta que ja en els darrers anys va demostrar que no és la fórmula més idònia per a dur endavant una tasca eficient i veritablement plural per a la nostra ciutat, ja que el PSOE amb majoria absoluta no només la té sinó que també l'exerceix. Hi ha gent que no ho ha comprès. I nosaltres ho podem entendre perquè, clar, es presentem per a gestionar i per això també va ser una decisió molt difícil de prendre, tot i que també hem de dir que va ser unànime per part de tot el col·lectiu i la militància. Considerem que podem aportar més en aquests moments des de la posició que ens ha atorgat la ciutadania, que és en l'oposició, i no invisibilitzats dintre d'un govern on no se'ns escolta ni se'ns permet gestionar per a tothom des de la proximitat i la humilitat, com sempre hem fet des de Compromís. A banda de no sentir-nos respectats en moltes ocasions pels companys socialistes a l'hora de prendre decisions, de vegades a les nostres esquenes faltant aquesta lleialtat que haurien de tenir-nos com a socis, hem pogut comprovar els darrers anys que el projecte d'esquerres que tenien inicialment per a la nostra ciutat s'ha anat desviant i els coquetejos amb la dreta han estat massa evidents com per a seguir endavant amb el projecte, que ens sembla una falta de respecte a la nostra formació i a molts i molts ciutadans que esperaven més d'un partit que presumiblement és d'esquerres. Per tant, vam decidir que en cas de tornar a traure majoria absoluta el PSOE, no anàvem a permetre entrar novament en una espiral de mentides i de gestió més que dubtosa simplement per ocupar uns seients a l'Ajuntament. El nostre paper és ara seguir aportant des de l'oposició i traient la llum a cada punt que veiem que no és correcte o que es pot fer millor. Per desgràcia, no van fer falta ni 2 mesos perquè els socialistes ens demostraren el seu verdader programa electoral. Una pujada de l'IBI històrica que no ens cansarem de recordar perquè ells suposa que pensen que si es feia a inicis de legislatura, amb el temps les coses s'oblidarien. Però aquesta manera de pensar és simplement un menyspreu cap a la capacitat dels votants als quals se'ls va amagar una decisió que no es pren de la nit al dia. I que hauríem caigut si haguérem entrat al govern. Hauríem estat còmplices del primer gran colp a la butxaca dels veïns i veïnes
faltant a la nostra paraula i al nostre projecte de no continuar sagnant més les economies domèstiques. I és que quan defenses un model de ciutat en suposada austeritat i al mateix temps també et permets el luxe de justificar una pujada històrica tirant-li la culpa a un altre, és motiu més que suficient com perquè la gent es plantegi si realment paga la pena continuar votant-te. Nosaltres vam votar en contra d'aquesta i d'altres idees fantàstiques del que considerem un malbaratament dels nostres impostos i, en canvi, hem fet més de mig centenar de propostes en forma de mocions, també en forma d'aportacions, en diferents comissions, en els diferents organismes que tenim, per a seguir millorant la vida de la gent en forma de tots els mecanismes que tenim al nostre abast. Tot això sempre tenint en compte que va haver-hi uns mesos, al 2020, els quals gran part de l'activitat va quedar reduïda a motiu de l'arribada d'aquesta pandèmia mundial que encara arrosseguem i que va descol·locar el món sencer i de la qual encara ens estem recuperant. Així també hem comptat, tot i les circumstàncies i les diferències ideològiques, amb el suport de Compromís i amb tot el que bonament hem pogut aportar, sempre intentant trobar el consens que tant necessiten els nostres conciutadans en moments tan durs i en els quals hem hagut de pactar ajudes i tot tipus d'iniciatives perquè l'activitat no s'ature i evitar que es generi una crisi econòmica molt major de la que ja tindrem. Tot i les adversitats, hem sabut estar a l'alçada, la qual cosa no sempre ha demostrat l'equip de govern i la seva comparsa, Unides Podem, votant en contra de propostes molt ambicioses i que tenen en compte reivindicacions i necessitats que la gent del poble ens ha traslladat. Ens han arribat a dir que nosaltres no representàvem a ningú. 2.500 vots sembla que no mereixen el suficient respecte i que especialment els ha dolgut als veïns i veïnes que fins ara han confiat en ells i ara venen a nosaltres a demanar-nos ajuda. Aprofite per a recordar que cada dimecres tenim la nostra seu oberta des de les 10 del matí fins la 1 per a que tot aquell que vulgui fer alguna aportació, alguna proposta, algun qüestionament o algun plantejament que tinga pugui vindre a fer-nos-el i nosaltres l'intentarem traslladar. A més, també sabeu que ens podeu localitzar tots els dies tant a les xarxes com al nostre correu electrònic o qualsevol ferramenta que tingueu per a contactar amb nosaltres el nostre telèfon, també estem disponibles sempre. Pel que sembla, pel que hem vist, funciona més vindre a parlar moltes vegades amb Compromís més que amb el regidor de torn. Els vilarealencs i vilarealenques estan veient que l'equip de govern no té cap projecte de ciutat, després de 8 anys estan obsolets. A banda de vendre titulars, no saben cap on tirar, segueixen venent fum i negant-se a dur endavant projectes molt necessaris i que la gent valoraria molt més que tanta foto en la premsa, com bé poden ser els nous col·lectors per a les avingudes que s'inunden cada vegada que plou, un nou PGO per a desembossar i ser urbanisme desastrós que durant dècades ha practicat el PSOE i el PP, traslladar l'Escola Oficial d'Idiomes, la EOI, a un nou centre municipal mentre arriba aquest edifici propi, la creació del quart d'institut, que recordem que va ser una moció que va presentar Compromís a l'Ajuntament de Vila-real i que el PSOE va votar en contra, però que ara abandera aquesta iniciativa, o l'arribada de la fecundació in vitro a l'Hospital de la Plana, entre altres mocions, ja que és fins i tot que es neguen a reivindicar de manera conjunta infraestructures molt importants per a la ciutat, simplement per haver de demanar-ho a representants del seu partit que, per cert, per Vila-real ni estan ni se'ls espera. Nosaltres, en el seu moment, i ho mantenim, vam plantejar un programa per damunt de tot realista, allunyant d'estar demanant constantment préstecs a entitats bancàries. En qualsevol cas, no és una qüestió de diners, perquè en ocasions, com diem, simplement es neguen a demanar res a les seues conselleries o al govern central de Pedro Sánchez, que actualment sabeu que és el govern de coalició igual que tenim així. És una qüestió ideològica. Es neguen a qualsevol cosa que vinga proposada des de Compromís pel fet de ser exsocis de govern. En aquesta roda de premsa no voldríem oblidar aquest to despectiu i la mala educació amb el que ens han tractat en multitud d'ocasions simplement per això, perquè no han volgut seguir amb un govern que no creiem bo per a la ciutat i demanar canvis i millores en la gestió. Això queda demostrat, per exemple, quan presentem propostes com la del darrer ple per a la creació del Consell de Dones i en la seva explicació de vot simplement diuen que és un moment idoni per crear-lo però ens voten en contra. Nosaltres, tot i ser-hi adversaris, no utilitzem qüestions personals per a fer mal i quan eixim de l'Ajuntament ens comportem com a persones, evitant emportar-nos a casa algunes qüestions
per les quals ens hauríem d'estar més que dolguts com insults que van a lo personal. Esperem que en els propers 2 anys de legislatura sàpiguen estar a l'altura per respecte als veïns i veïnes i treballen des de l'humilitat, demanant ajuda quan ho necessiten, perquè també saben que quan se'ns ha requerit, tot i les diferències ideològiques, sempre hem estat al favor de Vila-real. Nosaltres seguirem endavant amb el nostre programa des de l'oposició i farem tots els possibles perquè aquesta ciutat evolucioni dins de les nostres possibilitats, perquè nosaltres sí tenim un compromís amb Vila-real. Moltes gràcies i si teniu algun dubte, doncs estarem ací per resoldre. Doncs si no teniu cap pregunta, res més. Moltes gràcies.